Aquest 25 de novembre hem de seguir mostrant el nostre rebuig contra la violència masclista, una violència que és estructural al mateix sistema capitalista patriarcal. Aquest any encara més. En aquests darrers mesos s'ha parlat molt de la Covid-19, però massa poc de les conseqüències que tindrà per a les dones. Per exemple, només en el període que va del 16 de març al 30 d'abril, a Catalunya es va incrementar un 88% les trucades per violència masclista. Si no tens una feina digna, amb prou feines arribes a final de mes, no pots accedir a pagar un lloguer sense dependre d'un altre sou, o no tens papers, et pots veure obligada a seguir en aquesta relació de violència. Els feminicidis i la violència masclista no estan aïllats de la situació estructural que patim les dones en un sistema capitalista i patriarcal. Un any més seguim convençudes que hi ha una altra manera de viure i apostem per un feminisme per canviar-ho tot. Des de l'esquerra independentista de Manlleu i el Casal Popular Boira Baixa, no callem i no callarem davant de les agressions masclistes. És per això que hem fet una campanya d'encartellament on apareixen els 25 feminicidis d'aquest any 2020 als Països Catalans. 25 dones que els van robar la veu, però que en donen multa a totes. És per totes elles que avui encendrem les torxes en la seva memòria. Que la vostra flama no s'apagui. 25 feminicidis. Mònica Linde, 28 anys. Judit Sánchez Coca, 29 anys. Rosa Navarro, 40 anys. Alina Moncau, 36 anys. Mònica Spianola, 37 anys. Karina Andrés, 35 anys. Nom i cognoms desconeguts, 45 anys. Ànic Xenut, 65 anys. Josefa, 51 anys. Glòria Oriano, 20 anys. Lilemor Cristina Suembe, 52 anys. Yolanda Zamoro Álvarez, edat desconeguda. Jessica Daniela Gularte, 33 anys. Lina, 6 anys. Javive Ismael Emi, 36 anys. Nom i cognoms desconeguts, 32 anys. Noms i cognoms desconeguts, edat desconeguda. Noms i cognoms desconeguts, 47 anys. Teresa Garrido Prieto, 63 anys. Carmen Font Senen, 67 anys. Ciara D.L., 3 anys. Nom i cognoms desconeguts, 81 anys. Nom i cognoms desconeguts, edat desconeguda. J.B. Bealta, 63 anys. Nom i cognoms desconeguts, 51 anys.